Bob Esponja. Renata Pimentel. També que esteu ahí, sortiu per fora. Que també que esteu baix i sortiu aquí dalt a fer un guió, no? Claro. Què tal? Com fan això? Ja, che. Una mica preparat, una mica nervioso. Vostè és el meu fillol, eh? Però què tal? Què pots fer? Bé. Però que... No curra ton pare, com sempre, no? Bueno... Això és una cámara. Molt bé, no? Molt xulo. Bé, tenim que... Moltes fotos, eh? Ens faran avui. Ahí de moltes fotos, mica. Vale, fondo de bikini. Pícalo casco, per si acas. El que pugui passar. Preparats? Listos? Ja! On anem a la càmera aquí? Perquè vos caigui. Hola.